El Black Music Festival arriba aquest cap de setmana a la seva 9a edició. En 3 setmanes d'intensa activitat musical es podran veure més d'una 20ena d'artistes. El director del festival, Jordi Planagumà, explica les novetats d'enguany. Aquest any el que hem intentat és que no hi hagi una gran estrella destacada, sinó que més aviat sigui un conjunt de concerts d'alt nivell que et permetin poder disfrutar de la música en directe. Els plantejaments podien ser o fem ens juguem tot amb un sol gran nom, o intentem de fer un festival més equilibrat, amb uns preus més assequibles, però sense baixar el nivell musical. No? Jo penso que amb la programació d'aquest any el que hem aconseguit és potser fer el festival més equilibrat de tots els anys. No hi ha grans alts i baixos, sinó que és un nivell bastant homogeni, però molt alt. No? Però, evidentment, dintre d'aquesta igualtat de la que parlem, hi ha coses que destaquen. Jo penso que US3 és el nom que destaca més, perquè és una banda que, fent música negra, que era minoritària en el moment que va sorgir US3, que era l'acid jazz o aquesta proposta de groove més de club. També podríem destacar diversos noms, no? Mark Ford és realment un mite dins el rock, és el guitarrista dels Black Crowes. I un altre dels plats forts destacats, jo crec que és el concert de T.M. Stevens. Amb una proposta de música negra que va des de les arrels més africanes, amb música bastant més dura, que arriba a ser gairebé metal. Espectacular el directe. A més, acompanyant el T.M. Stevens hi ha un altre gran monstre de la música, que és la Cindy Blackman, que és una noia que suposo que tothom ha vist moltes vegades, que és la bateria que acompanya Lenny Kravitz sempre en directe. No? O sigui que la barreja d'aquests dos grans instrumentistes és un directe que només per veure'ls presencialment com interpreten és espectacular, no? Però el Black Music no és només música internacional, o sigui que apostem molt per la gent d'aquí. Els Pepper Potts, que són d'aquí però podrien ser perfectament de Detroit ara mateix, amb aquest estil més Motown. Hem de comptar que un 70% dels artistes són de casa. No? Sempre destaquem els noms dels internacionals, però és que la base, el gran substrat del festival és d'artistes d'aquí. No vull tornar a currar més. Aquesta és una proposta que portàvem un parell d'anys pensant en que havíem de fer alguna cosa com a producció pròpia del festival. Llavors, amb el Black Music Experience el que volíem era explicar per nosaltres què és la música negra, perquè la música negra té moltes vessants, no? Des del principi que és el blues fins a totes les branques que hi ha actualment, hi ha moltes parts. I vam fer un encàrrec en Joan Nito Figueres, que és un músic de Salt, donant-li total llibertat perquè ell expliqués quina és aquesta visió de la música negra. No? El que ha fet en Joan és reunir músics d'alt nivell, perquè es anaven a afrontar una sèrie de... un repertori que no era fàcil, evidentment, i necessitava músics que estiguessin en condicions de fer això, igual com cantants. I el resultat, estem molt contents de com està sonant. Serà una novetat del dia 5, evidentment el dia 5 és el dia que es veurà quina és aquesta Black Music Experience, però jo penso que és una banda que pot tenir continuïtat si li sabem treure aquest suc que li volem donar. No? Ja des de les primeres edicions vam començar a fer un cicle de cinema
que primer el fèiem com una cosa bastant tímida, però s'ha convertit també en una mena de tradició que ha agafat volada i que cada vegada té més públic. Enguany, el cicle de cinema torna en part al Museu del Cinema i combina les dues seus, el Cinema Truffaut i el Museu del Cinema. Dintre d'aquestes pel·lícules, n'hi ha una del Martin Scorsese que parla del retorn dels músics a casa, no? Dels músics negres que tornen a l'Àfrica per buscar una mica les seves arrels del blues en el continent africà, no? Lligat amb aquesta pel·lícula també farem una xerrada, que és una de les altres coses que fem, que són una mena de tallers, que es diu Sud, la frontera oriental del blues. En aquesta xerrada es parlarà de les arrels sudaneses del blues, on trobem doncs un substrat primitiu del que podia ser doncs aquest blues que llavors es va fer a Amèrica, no? I paral·lelament també farem una altra xerrada, que és el taller de country blues. Doncs aquí veurem una mica doncs com va néixer i quina va ser aquesta evolució. Enguany tornem a tenir un fotògraf que és en David Julià, que farà tota la fotografia del festival. Són fotògrafs que bàsicament treballen en altres camps també, però que la seva principal dedicació sempre ha estat doncs la fotografia doncs relacionada amb la música, no? Tant amb artistes de pintura com amb artistes de fotografia, sempre el que intentem és que no només sigui un artista que tingui una qualitat artística en el seu camp, sinó que també tinguin aquesta sensibilitat o aquesta particular visió del que és la música, no? Perquè és molt diferent doncs del que pugui tenir doncs un artista que pugui ser doncs molt bon artista però que estigui vinculat a altres arts, no? De moment el que estem veient és que hi ha bastanta resposta de cares a la gent. I de fet el plantejament del festival ha estat tenint en compte bastant doncs la situació actual, intentant doncs que els preus precisament, per exemple, no siguin un fre, perquè sabem que el que fa 3 anys podia pagar 18 euros per un concert, doncs ara segurament en pot pagar 12. I tot s'ha plantejat d'aquesta manera. Fins i tot hem fet un abonament que està doncs destinat a premiar una mica la fidelitat, que evidentment som conscients de que 7 concerts és molt complicat que els vingui a veure tothom, però qui vulgui venir a veure 7 concerts pot venir només per 50 euros i surt a 7, algo euros per concert. La qual cosa creiem que és bastant gairebé difícil d'igualar una cosa d'aquestes, no?